L'any 1966 naixia a Granollers la llibreria La Gralla. Una de les seves sòcies fundadores va ser Toni Jordana i Antigues. Nascuda a Granollers el 1933, era la petita de tres germans d'una família de marmanyers. De ben jove va anar a viure a Suïssa i Anglaterra i quan torna a Granollers, de seguida s'integra en grups i organitzacions clandestines d'oposició al règim franquista i de suport als represaliats. El seu compromís amb el país i la cultura desperta la idea de crear La Gralla, que neix com alguna cosa més que una llibreria convencional. La idea nostra, teníem en aquella època tens moltes il·lusions i pretensions, i això que podia ser una llibreria doncs, que aquí a Granollers fes una funció diferent del que s'entén com estrictament una llibreria. La Gralla es va convertir en paraigua de tota mena d'activitats i els propietaris en cedien el local per fer-hi reunions clandestines. Al cap d'uns anys, el negoci es converteix en cooperativa i esdevé una de les llibreries més grans de Catalunya i un establiment de referència. A nivell social, Toni Jordana va ser impulsora de la primera associació de veïns de Granollers, de l'espai de reflexió l'Ateneu de la ciutat o d'activitats tan arrelades avui com les delícies de Nadal o el que va ser la festa del vi. L'any 2006, Toni Jordana rebia la medalla de la ciutat en reconeixement a la seva trajectòria pública en defensa de la democràcia i el 2009 recollia el Premi de la Cambra de Comerç del Vallès Oriental al millor comerç en format cooperativa. Jordana aprofitava per defensar el model cooperatiu que havia creat La Gralla. Nosaltres és un sistema que sempre hi hem cregut i els anys ens estan donant la raó que era així, perquè precisament en aquest moment de crisi també és molt important. El fet de ser cooperativa em sembla que et dona una força diferent per afrontar canvis. L'actora voràs, apassionada del cinema i bona viatgera, Toni Jordana, ha mort aquest dilluns, 29 d'abril, a l'edat de 90 anys, acompanyada de la seva família. He volgut agafar l'hàbit d'anar a dormir.